concert, eh? Bé, en primer lloc, gràcies per convidar-nos i donar-nos l'oportunitat d'explicar. Intentaré jo ser breu i la meva part seria introduir una mica què vol dir això del PIAIS i quin és el moment. I per començar amb la línia del que apuntava ara el doctor Pedrós, en Jaume Pedrós, quan vam preparar aquesta xerrada no sabíem en quin moment polític estaríem, com ningú a Catalunya, i el nostre sistema polític s'ha acostumat a donar-nos sorpreses així sense imprevistes, i per tant enteneu que el que us direm aquí és un pla que ha tingut l'aprovació per un òrgan de govern en què hi havia les màximes autoritats dels dos departaments de Benestar Social i Família, del Departament de Salut i de Presidència, i que en aquest procés s'havia arribat a un punt d'acord en què es posarien en marxa en la propera legislatura quatre aspectes estructurals que farien possible que passéssim de parlar del PIAIS, que en definitiva és un pla, a una qüestió estructurada que seria l'inici d'un model d'atenció integrada que, com podeu entendre, és impossible de desenvolupar d'un dia per l'altre creant tota una estructura ja definitiva. Amb això no us vull dir que el nou govern no hagi fet això, sinó que nosaltres no sabem encara quina serà la situació nostra, però que l'important no és la situació d'en Carles Blai i meva o de la Xon o dels altres, sinó la situació que quedi aquest procés d'evolució de l'atenció integrada. I per tant, no ho dic en termes negatius, sinó perquè siguem, per ser honestos amb vosaltres, sapigueu que el que prometem i expliquem és el que he fet fins ara, que era una part molt important, perquè quan tot aquest procés va començar, a mi em van contratar, entre cometes, o fitxar, com vulgueu-li dir, en el Departament de Salut per ordenar l'atenció als crònics, no? I de seguida que van començar amb l'ordenació del procés d'atenció a la cronicitat, que per cert es va presentar a Girona per primera vegada al programa, presidint-ho com a alcalde a l'actual president, per tant, deu saber ben bé de què estem parlant, vam posar l'èmfasi en que fer tot aquest procés d'ordenar l'atenció a la cronicitat i, per tant, a l'àmbit de la complexitat o d'aquest grup de població que està al voltant de 4,5% o que sabem que està al 4,5%, requeria d'un abordatge dels dos departaments amb les dues visions, fent un procés de redisseny de l'atenció, no només d'aquestes persones de complexitat que és les que han començat ara, sinó amb tota la població. I aquest camí que va començar el novembre del 2011 fins a convèncer a persones del govern de presidència, no? Bueno, el conseller Homs i el propi president Mas, de que aquest era un procés que calia fer junts, ja va ser tot una aventura, eh? No va ser gens fàcil i vam arribar en el febrer del 2014, per tant estem parlant que aviat farà 2 anys, no és un temps molt llarg, en el que nosaltres els dèiem, escolta'm, això si no ho fem amb aquesta visió, doncs nosaltres creiem que no té sortida i per tant no seguirem en el programa. Van dir no, estem disposats a fer-ho, i el compromís amb aquestes persones i amb el president Mas era avançar i que quan hi hagués aquest canvi de govern doncs evolucionar amb aquests temes estructurals. I això, l'atenció a les residències, que és el tema que ens porta avui, està en el marc del global de tots els projectes que bàsicament en aquest àmbit primer, que era tot un conjunt de projectes, el que es va aprovar era un conjunt de projectes en el primer òrgan de govern. A l'òrgan de govern, com us deia, hi havia els dos consellers, el secretari de govern, els dos secretaris generals, les dues secretaris generals i els dos directors generals, el del CatSalut i el del Sispap ara o de l'antiga ICAS. Va costar molt, i en el tema de les residències especialment, fer-los entendre en aquestes persones que us estic citant de que calia abordar aquesta remodelació o creació d'un model específic, però es va aconseguir, ho vam aconseguir, introduir tots aquests 7 projectes, no? Que abans comentàvem
pues, que estaria tot el tema de l'atenció domiciliària, la llarga estada, tant en salut mental com amb pacients crònics, gent gran i discapacitats, i l'atenció de urgència i el domicili, que aquests eren els tres àmbits més importants, conjuntament amb tots alguns temes estructurals, de territori, de delimitacions i de treball conjunt amb serveis socials. I vàrem aconseguir fer que els dos departaments comencessin a treballar conjuntament amb un àrbit o un moderador, que érem un membre del PIAIS, en tots els 7 projectes. I aquests 7 projectes, un d'ells, les residències, que ha liderat el doctor Carles Blay, ho hem anat fent des del principi, però ara parlo del PIAIS, amb una aposta per consensuar i fer participar el màxim de persones i agents en aquest procés de com hauria de ser aquest model, fent entendre que no és fàcil de fer-ho entendre a tothom, de que això fet de forma aïllada, o sigui, abordar la solució, l'atenció a la llarga estada sense abordar les residències i sense abordar l'atenció al domicili, és impossible, perquè són llocs que les persones van passant d'una a l'altra, i sense fer-ho d'una forma simultània en el temps, aquesta ordenació, i garantint que si decidim que les persones han d'estar més temps ateses a domicili, doncs hem de garantir que aquesta atenció a domicili té totes les condicions, i això junt amb l'atenció a les residències i junt amb l'atenció a la llarga estada. I per tant, no ha estat un procés gens fàcil, però sí que hem aconseguit en tots els àmbits tenir un ampli acord. Jo crec que això és el més important de lo que hem fet, i una àmplia implicació de molts agents, de moltes societats científiques. Aquesta tarda estàvem treballant en l'àmbit de la CAMFIC, i un curs que hem fet d'expertesa, no sé si algun de vosaltres hi heu anat, ara farem la tercera edició, i estem treballant en com és l'organització territorial per donar aquesta resposta a les persones que viuen en aquest territori, estigui en qualsevol d'aquests dispositius, i estaven treballant amb 7 societats científiques, des de medicina interna, medicina d'urgències, infermeria, metges de família, serveis socials, farmàcia, i tots estan treballant en un programa comú de com podem ajudar i formar per fer aquest canvi, que no, o sigui, quan estem dient de dissenyar conjuntament serveis socials i sanitaris des de la planificació a la implementació, aquí hi ha tot un canvi molt important, i ningú pot pensar que es poden atendre aquestes persones des d'un abordatge professional únic, no? i d'un sol professional, sinó que garantir el continuum assistencial requereix d'una manera d'abordar diferent, no? Jo no vull entrar avui aquí molt més en concret. Sí que hem arribat a un punt que estaven sobre la taula i aprovats aquests documents. Sí que hi ha el compromís de fer governances territorials úniques, centrals i territorials, amb el govern local, amb serveis socials i salut conjuntament. Hi havia també pendent de posar en marxa un sistema de informació, un pla de sistema d'informació conjunt, que també era un segon punt important. Hi hauria tot l'abordatge de com incorporem el món local i les garanties d'equitat en els serveis socials des del món local, perquè cada municipi o àrea bàsica fa el que li sembla, i després entrar en l'àmbit de l'ordenació territorial. Per tant, hem avançat molt i estem pendents i esperem que el govern següent ho faci, perquè si no, encara que ho lideri algú altre, no és un tema nostre, hauria perdut una oportunitat, perquè, com deia una de les persones que representava la indústria farmacèutica, jo porto 35 anys i mai havia vist 7 societats treballant amb bona voluntat per redissenyar com atendre aquestes persones en el territori. I vosaltres esteu atenent aquestes persones en el territori des de les residències. I el que els deien, no sobrarà ningú. Ningú que tingui les condicions i actituds i els crèdits per fer-ho. I per tant, aquest no és un problema de sobrar, sinó com ho redissenyem i com a cadascú el situem
garantint que tothom que hi sigui ho faci de la manera que correspongui. Per tant, hi haurà un procés. Si el govern avança, perquè clar, aquí algunes, no sé si l'expectativa és dir, bueno, aquesta situació la resoldrem així o així, nosaltres no hem arribat aquí, però sí que hi ha uns paràmetres globals que els tenim definits, que és el que explicarà després el Carles Blai, i després, si això va endavant, hi haurà un procés de negociació i amb molts punts crítics, no? Si diem, jo què sé, la prescripció, l'atenció i la prescripció l'ha de fer la mateixa persona, no? Que seria un concepte que aquí al Col·legi de Metges quasi bé no s'hauria de discutir. Doncs com fem perquè pugui fer la prescripció? Per tant, hi ha temes concrets de resoldre, però que no són impossibles de resoldre, i que si els resolem bé i amb garanties, segur que donaran una atenció de qualitat millor per les persones que estan a les residències i unes millors garanties professionals als que estan a les residències o que estan al domicili o els que estan a qualsevol lloc, no? I aquest és el camí a qui hem arribat, i esperem que no es faci malbé tota aquesta feina i puguem seguir, no? Ens us explica el Carles i després podem obrir el debat sense entrar en el punt concret de com ho resolem, perquè nosaltres encara no hem arribat a aquest punt, com li comentava algú fora, a convèncer el Departament de Benestar Social i Família que calia treballar conjuntament per adaptar el model o per crear-ne un de veritat, ens va costar moltíssim. Vull dir que hem tingut dificultats molt fortes per arribar aquí, però jo crec que estem en un bon punt. Carles, si vols seguir...